Les mocions s'han protagonitzat novament al ple municipal de l'Ajuntament. S'hi han presentat 7 textos, entre els quals hi destaca un del Partit Popular per reclamar a l'Institut Català de la Salut un servei de pediatria d'urgències 24 hores a la ciutat, una moció que ha estat aprovada per unanimitat. La oferta es insuficiente para una ciudad como la nuestra. Solo hay que ver las franjas horarias en que disponemos de este servicio. La ausencia de urgencias pediátricas conlleva molestias y gastos de desplazamiento a las familias, sin olvidar el aspecto más importante, que es la falta de inmediatez de la atención sanitaria que se presta a los niños en algunas ocasiones son vitales. Nosaltres votarem que sí perquè creiem que no estaria malament que hi hagués un pediatre aquí al Prat, però veient els horaris dissabtes i diumenges no necessitem un, en necessitem tres. Está muy bien que vayamos pidiendo incremento de los servicios públicos. Bienvenidos al club, si al final teníamos razón, pero claro, cuando por otro lado se están sometiendo a los servicios públicos, repito, sin ahora discutir el porqué, a recortes importantísimos, especialmente en este tipo de servicios. Efectivamente, no de ahora, hace ya bastante tiempo que venimos hablando que tendría que existir el servicio de urgencia de pediatría de 24 horas en el municipio del Prat. Precisament, Fernández també ha avançat que les obres del servei d'urgències del centre d'atenció primària 17 de setembre són a punt de començar i estarà engestit, segons la Generalitat, el primer trimestre del 2013. També hi ha hagut consens a la moció presentada per l'equip de govern en defensa de la xarxa d'escoles bressol públiques, precisament el mateix dia que la Generalitat ha anunciat retallades d'un 38% en les subvencions a les llars d'infants. Escoles bressol són molt necessàries i és una injustícia que, a més, acords ja signats que els ajuntaments hem avançat i estem esperant que pagui la gent, amb els 1.600 euros encara no s'han pagat. Estem parlant d'això primer. I a més ara, de la rebaixada absolutament impresentable que s'està plantejant fer de cara al futur. D'això és del que parlem en aquesta moció i nosaltres, òbviament, la impulsem i segurament, com diu Rafa, no descartem que d'aquí a poc tornem a parlar d'escola bressol, perquè per nosaltres som cabdals en el que ha de ser garantir cohesió social i feina en els barris, ajuda de conciliació familiar, etcètera, etcètera, i etapa d'educació amb els nens. I el darrer text també de l'equip de govern que s'ha aprovat per unanimitat ha estat el suport de les persones afectades per la contractació de participants preferents emeses per diverses entitats financeres. D'altres mocions destacades, la que ha presentat CiU per la via d'urgència i que demanava convocar una consulta popular per la possible instal·lació de l'Eurovegas al municipi. Ha estat tombada per Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i el PSC i l'abstenció del PP. Nosaltres fem aquesta proposta i, com podeu veure, aquí no es posa data ni es posa res, perquè, primera, s'ha de veure, en principi, què és el que passa. No podem fer una consulta sobre la base de la informació periodística que tenim. I, segona, un cop se sàpiga això, home, penso que sí que seria bo conèixer amb la manera, amb la forma, com es cregui més oportú o com legalment s'hagi de fer, però sí conèixer al màxim l'opinió de la ciutadania en aquest sentit. Jo crec que ara com a mínim és precipitada una proposta d'aquest tipus, jo crec que no és segurament oportuna en aquest moment. No sé quina serà la proposta oportuna en el moment que hi hagi una decisió o una altra, haurem d'esperar. Jo crec que ara, i quan sembla ser que, segons la declaració d'ahir del propi conseller d'Economia de la Generalitat al Parlament, doncs en un mes o poc més tindrem una decisió al respecte, jo crec que el que no té massa sentit que l'Ajuntament del Prat o qualsevol ajuntament dels possiblement afectats, que tampoc ho saben, proposi una proposta de referèndum de no se sap molt bé què, no se sap molt bé on i per no saber molt bé què. També s'ha desestimat la presentada pel Partit Popular per crear una zona única escolar, perquè els pares i mares escollin lliurement el centre educatiu. Sí que han tirat endavant una altra moció de Convergència i Unió per reclamar a l'Estat espanyol la transferència del 0,7% del fons procedent de l'IRPF destinat a programes de cooperació i voluntariat social. També la que ha presentat l'equip de govern per declarar el Prat ciutat lliure de circ amb animals.